La vaga de transportistes està provocant retards al port de Tarragona per les dificultats d'accedir-hi, sobretot a primera hora del matí. Aquest dimecres ha estat el tercer dia de talls intermitents per part d'una vintena llarga de professionals, principalment autònoms, que protesten pels preus dels carburants. Han provocat llargues cues a l'autovia A27 d'uns 2 quilòmetres i també s'han tallat els accessos a l'autovia des de l'A7. Tenim uns piquets informatius a l'entrada principal del port, s'està amb una certa permeabilitat encara poguent mantenir el tràfic de mercaderies d'entrada i de sortida del port, i aquí és important trobar l'encaix entre el legítim dret a manifestar-se d'uns amb el legítim dret d'altres companys seus, autònoms també molts d'ells, a poder seguir treballant per poder desenvolupar les seves tasques professionals.